Bon dia, benvolguts tots i totes a aquesta 12a jornada de prevenció i mediació comunitària que avui té el tema la transversalitat a escena. Suposa per al CECFE i personalment per a mi com a la seva directora una gran satisfacció obrir aquesta 12a jornada conjuntament amb la senyora Pilar Heras, directora general de Justícia Juvenil. Em permeteu, abans de començar a assenyalar que és la 12a jornada de la vostra comunitat i que arribar fins aquí, sigui un projecte laboral o no ho sigui, no és gens fàcil. I menys si es tracta de treballar amb persones en conflicte o que n'estan molt a prop. I això crec mereix ressaltar-se. Si no es creu fermament amb el que es fa, si no s'aporta valor, és impossible aconseguir-ho. I és mèrit, permeteu-me que us ho assenyali, de totes les persones vinculades en el programa, però especialment dels seus promotors inicials, Robert Gimeno, Anna Nogueras i ara també la Núria Mora. Des del CECFE m'assenyalen que aquesta comunitat s'ha mantingut fidel al compromís de realitzar dues jornades anuals, una descentralitzada, l'última va ser al Vendrell, i una altra aquí al CECFE, normalment el mes de novembre de cada any. I aquestes jornades, òbviament, són només la part visible del treball més profund que feu dia a dia, amb un equip especialitzat promovent la mediació com una eina preventiva per a la gestió del conflicte amb joves en l'àmbit local. Heu creat, després d'aquests 12 anys, una important xarxa amb els ajuntaments i consells comarcals en els que treballeu, tot donant respostes als conflictes protagonitzats per adolescents i joves, però, i és el valor del programa, amb una mirada a la prevenció, incidint en factors que generen el conflicte i procurant que l'actuació sigui transversal i comunitària, i no només des de la justícia. I en cadascuna d'aquestes jornades, com la d'avui, es mostra que és comptant amb tots els professionals implicats i creant xarxa, donada la complexitat del problema que toqueu, com es poden aportar les millors solucions. Com dieu en el programa, el treball comunitari evoluciona en complexitat i es fa necessari adoptar fórmules que amb la flexibilitat i la intel·ligència adequada permetin abordar les noves realitats que es van presentant. I aquí ja sabeu que sempre comptareu amb el CECFE, sempre comptareu amb el nostre suport, tant en l'organització d'aquestes jornades com en el suport amb la vostra reflexió continuada, que sovint s'acaba convertint en productes de coneixements aplicats, com ho són les tres publicacions de les que jo en tinc coneixement, com la que vau fent l'any 2010, Guia de Reparacions en l'àmbit municipal, o el 2013, Els escenaris del diàleg, o el 2015, Metodologies de suport a la prevenció, teixint complicitats. I també, com no, amb l'organització dels dos cursos anuals de formació que impartiu. Crec que aquesta jornada que heu creat en tants municipis, que aquesta xarxa que heu creat en tants municipis i consells comarcals és del vostre llegat. Felicitats. Només desitjo que ja per acabar, que aquesta jornada continuï contribuint a seguir forjant aquesta gran comunitat de prevenció comunitària que ens ha de continuar donant les millors eines per intervenir en aquesta problemàtica tan important i social que afecta els joves. Que aquesta sigui, per tant, una molt bona jornada. Moltes gràcies a tots i a totes. Bé, bon dia i si puc ser una mica breu. Hi ha primerament un agraïment a fer al Centre d'Estudis que sempre ens acull com a casa i ja és part nostra això de venir aquí i ja gairebé de vegades ens n'oblidem fins i tot de dir moltes gràcies Núria, moltes gràcies directora per haver-nos acollit i per fer-te venir aquí cada vegada a presentar-nos la jornada pertinent. Hi ha tres o quatre coses que a mi m'han, bueno, que a més els acaba de dir la directora que són molt importants, és a dir, aquest vincle, aquest lligam que hi ha entre la feina que fem i la comunitat seria un element molt clau que us he de dir, que us he d'explicar si tota la gent que sou aquí esteu embolicats i embolicades en tota aquesta qüestió, però fixeu-vos que és una d'aquestes línies que sempre que parlem de l'execució penal, sempre que parlem de les mesures penals, etc., sempre apuntem, a vegades més realment i a vegades no tan realment, a la comunitat. Què vol dir això? Que tota la nostra funció com a aparell, permeteu-me dir-ho així, que es dedica a tornar a reinsertar en la mesura del possible tota aquella gent que comet un delicte o que en fa alguna,
i especialment en el cas dels joves, que és on jo sempre centro l'esperança del futur de la nostra societat, si treballem bé, aquesta mirada, diguéssim, necessària cap a la comunitat, en aquest context, aquest sistema que vol fer aquesta reinserció, aquesta reintroducció de les persones en uns àmbits que no li són aliens, però a vegades li són molt difícils, això és l'objectiu. I aquest objectiu, vosaltres, sense que, permeteu-me dir-ho, sense que sigui una obligació del catàleg de les feines que hem de fer, resulta que el fem, el feu, i el feu molt bé. I per altra banda, ens avancem a moltes de les problemàtiques que hi ha en la manera com les podem resoldre, etc., a nivell comunitari. A mi, permeteu-me que faci un incís molt breu, però no se m'acut un altre exemple millor que la contemporaneïtat dels nanos que corren pels carrers sense referents familiars, i recorda que la feina que nosaltres hem de fer és de tipus judicial, permeteu-me també dir-ho així d'aquesta manera i potser posant cometes en aquest fet. Però tenim algunes experiències i tenim algunes situacions en les quals una feina com la que s'està fent des de l'ESMAT amb aquesta proposta de treballar en la mediació comunitària justament ha anat fent avançar algunes de les coses amb silenci, sense gaires titulars de premsa, etc., etc., i que ha anat avançant solucions a una realitat que han fet o hem fet o s'ha fet problemàtica i que costa molt d'encarrilar d'una manera homogènia, etc., etc. Gràcies, perquè, deixeu-me dir-ho així, des de la feina que s'ha fet en aquest nivell i en alguns llocs concrets, ens ha permès dir que la justícia juvenil és una cosa que té sentit, és una cosa que aporta vies, etc., etc., de solucions o d'intents de resolució, etc., etc. Estic pensant en Caldes, estic pensant en algun altre lloc i penso que és interessant que es pugui treballar conjuntament amb les altres àrees, departaments, etc., del govern per poder portar solucions sense necessitat d'obligar a lleis o a coses que en algun moment s'ha parlat que potser podrien situar les problemàtiques en un lloc que potser no és el que tocaria. Prevenció. No sé si ens toca, però l'hem feta i la continuarem fent. És a dir, que una persona, i dic no sé si ens toca perquè de vegades quan et poses en segons quines discussions la gent et diu, però la prevenció s'hauria de fer des dels serveis bàsics o des dels serveis socials o des de no sé on, etc., etc. Amb la justícia juvenil, el paper de la prevenció en aquest sentit que l'ESMAT ha anat confegint i que l'ESMAT ha anat construint, i l'altre dia em mirava per un altre tema, però em mirava allò, el recorregut de moltes de les coses i molts dels programes, i vaig dir, bueno, és que és això, i permeteu-me dir-ho així, és això, és aquesta feina. L'encertarem més o menys en alguns casos concrets, però us asseguro que és una feina que val molt la pena, que no solament en aquí, que és on ens expliquem, on construïm, on ens discutim, etc., etc., sinó a l'exterior. I ja ho ha dit també la Núria, per tant deia que hi havia dues o tres coses que ja havia dit que eren importants. A més, les expliquem, les publiquem o les publiqueu, etc., etc., i permetem que aquestes experiències siguin conegudes i puguin ser analitzades, replicades, utilitzades, etc., que per això aquestes feines que fem tenen sentit. No? Per tant, comunitat, treballar conjuntament, fer tot aquest element de prevenció, etc., etc., i sobretot intentar que aquestes qüestions que fem a nivell comunitari siguin una mica un exemple de com coordinem esforços, que aquí, i repeteixo, ho fem a vegades d'una manera molt silenciosa, però es fa d'una manera molt a fons, i per tant és una qüestió que val la pena que tinguem present. Jo no m'allargo gens, perquè ja sabeu ben bé què esteu fent i us acabaran d'explicar els detalls, etc., les companyes i companys que intervindran al llarg de la jornada. Jo m'he de disculpar perquè he de marxar pitant, perquè m'esperen a Can Llupià, ja heu vist que estava telefonant ara abans de començar i hauré de marxar corrents, però en qualsevol cas sapigueu que el meu suport en aquest cas és claríssim i endavant amb aquesta feina que des de l'ESMAT, des de l'equip, des de tranques i barranques i estones més i estones menys, però hi sou i esteu treballant d'una manera molt, molt correcta i jo diria molt innovadora i molt d'avantguarda també en alguns aspectes, perquè podríem tenir l'encàrrec, complir-lo estrictament i com es fa a vegades fer aquest gest, i no, ens hi posem des del començament. I agafem els nois i noies i els joves i les joves i els hi expliquem
i els treballem i els proposem de fer programes, etc., que tinguin un sentit en aquesta direcció de prevenir i de reinsertar els subjectes en la societat. No m'allargo perquè ja veieu que m'enrotllaria de seguida i per tant, moltíssimes gràcies per ser aquí. Treballeu molt a gust i a veure si avancem, que sempre ho fem, però avancem amb algunes direccions noves i amb algunes experiències interessants que ja els fareu i fins sempre. Moltes gràcies.